l'escola, és un element únic i referent en el poble, és dinamitzador i un poble que perd una escola és un poble que agonitza. Aleshores, també des de la part de la docència, des de la part de la implicació personal, intentem mantenir les escoles vinculades, ens vinculem en els ajuntaments per tal d'intentar tenir el número per a poder mantenir l'aulari obert. L'escola ha sigut un element clau de fixació de població. Hi ha hagut famílies que han vingut al poble o han decidit establir-se al poble pel model d'escola que hi havia. Perquè, evidentment, en qüestió de ràtios, l'escola rural està molt bé. La ràtio, en aquests moments, respecte a la nostra escola, perfectament podria ser un docent per cada 6 alumnes, 6-7 alumnes. Pel que fa a les metodologies, hi ha un llibre molt conegut i molt nomenat dins de l'àmbit docent que és La ciutat dels nens de Tonucci. I quan el llegeixes, ell fa un disseny de com hauria de ser una ciutat amable en uns ciutadans que té, que són els infants. I quan el llegeixes t'adones que la ciutat dels nens que proposa Tonucci és un poble. Els models educatius s'han d'ajustar molt a la realitat de cada centre. Aleshores, un model educatiu que funcione en un territori urbà és complicat que funcione exactament igual en un territori rural, però sí se poden realitzar adaptacions. Si llegis un poquet de la literatura científica, com està enfocada o com s'ha de portar a terme el procés d'ensenyança-aprenentatge, moltes vegades ens donem compte que el marc que tenim ací al CRA és pràcticament un marc idoni o un marc idíl·lic en aquest sentit, perquè tens agrupacions multinivell per part de l'alumnat, que és una cosa que després a nivell curricular ens proposen que ho fem. És un marc idíl·lic per portar a terme metodologies que pugui ser l'aprenentatge basat en projectes o l'aprenentatge cervell. Ja havia fet pràctiques antes, no en la carrera, però sí en el cicle, i també eren pràctiques que seguien molt aquesta metodologia, però al final era una escoleta infantil, tenia de 0 a 3 anys i tampoc veia tantes coses com puc veure en una escola, que estan tots junts des dels 3 fins als 12. Crec que aquesta és la metodologia que haurien de seguir totes les escoles. És complicat perquè el número de xiquets moltes vegades no ho permet. Vam ser com el qui va ficar la llavor del canvi metodològic ací als ports. Però sí que és de veres que tant el CRA als ports com els TEIPs, el de Morella també s'ha sumat al canvi i la veritat és que sí que els hem ajudat en tot el que ells ens han demandat. L'aula multigrau, en el nostre cas, pot ser o una opció pedagògica per la que tu t'encamines o bé pot ser que ve definida per l'organització estructural de lo que és un centre rural. Nosaltres sí que tenim aules multinivell o multigrau, en aquest cas, però també ho veiem com una opció pedagògica real i una opció pedagògica per la que nosaltres ens encaminem. La part de donar-li un enfoc interdisciplinar i globalitzat a la nostra metodologia podia ajudar-nos a solucionar algunes de les problemàtiques que ens trobem a l'aula quan portàvem llibres al tindre alumnat de diferents edats. Al principi vam començar a fer els primers tastets, que vam començar com llevant el llibre de ciències, llevant el llibre de no sé què. Veiem que estaven molt més motivats en aquells moments que ells podien fer el seu propi aprenentatge en projectes o això, i després, quan traies el llibre, era com el llibre. L'escola rural és un centre on els passadissos són les carreteres. Aleshores, necessitem de la figura dels especialistes itinerants per a poder connectar els 3 aularis. El entorn que tenim així, poder aprofitar-lo és una extensió més de l'escola. O sigui, l'escola no s'acaba quan eixes per la porta. L'escola s'acaba, no sé, no té tants límits com en una ciutat. No és un entorn tan hostil per als xiquets com les ciutats. El propi poble ens dona molts recursos.
Nosaltres disposem d'un entorn privilegiat, aleshores també el que volíem era que sí que ells foren partícips d'aquest entorn. I pensem que l'escola és un eix fonamental de desenvolupament local, no? Aleshores, l'escola té que ser dinamitzadora també del poble. Moltes coses, per exemple, que fem a l'escola sí que intentem que tinguin una repercussió social, que hi entre la part d'aprenentatge-servei, que és APS. Que tot el que fem dins l'escola, o moltes coses de les que fem dins l'escola, volem que tinguin una repercussió en la societat dels tres pobles. El primer que vaig veure va ser que teníem que fer un menjar per a un mercadet solidari i ells mateixos tenien que treure la mida de lo que tenien que comprar i després fer-la. I aprenen molt això en coses que després se van a trobar en la vida quotidiana. Xavi és el meu fill menut. Es va donar l'ocasió de poder treballar així. Vam estar valorant la possibilitat de que poguera acompanyar-nos també. És que és una sort poder compartir un espai com l'escola i l'educació del meu fill, i per a ell és un privilegi poder disfrutar de la vida de CRA i al mateix temps estar també en el poble, que és una cosa que a ell li agrada molt per la relació que ell també té en la natura i en els animals, que és la seva afició. El que té per la natura és compartida també per la majoria dels alumnes perquè s'han criat així i és el seu entorn natural, diguem, i això li ha facilitat la integració ràpida en els companys, en els mestres també, i ell així és feliç. És una sort i un privilegi que potser ell ara potser no es dona compte, però jo crec que en perspectiva de futur se'n recordarà tota la vida dels 2 anys que haurà estat així en el Cracelumbres. Ser docent rural és una filosofia de vida, perquè és molt més que ser mestre, no? Eres mestre a l'aula i fora de les portes de l'escola continues en la teua tasca per interacció en les famílies, per la teua vida en el mateix poble. Aleshores, el ser mestre rural és una passió. És algo que tu tries, que no té que vindre imposat, ni per llistalls de conselleria de que t'ha tocat una escola rural, sinó que tindria que ser una decisió pròpia el poder triar ser mestre d'una escola rural, per tot el que comporta. Comporta passió, comporta integració, adaptabilitat, no sé, són tants de sentiments, el sentiment de conèixer un territori, de voler pertànyer a ell, de tirar-lo endavant, de dir, estem ací.